La paraula en nom del grup mixt, el senyor... Sí, gràcies. Quim Arrufat. Uh, gràcies. Mm, també sumar-nos al, al fet que haguem pogut fer un llistat conjunt, uh, renunciant a alguns, doncs, a alguns dels nostres compareixents, en concret... Nosaltres ens alegrem de que quatre dels sis que havíem proposat uh, hi siguin. Ho havíem proposat amb dos sentits, experts propers i molt propers al cas català i a l'estat espanyol, diguéssim, amb qui compartim Constitució, que, puguin, que hagin treballat profundament sobre el tema a nivell estatal, a nivell internacional i coneguin les costures del, del dret constitucional um, a, espanyol, fins on arriba, fins on arriba, i en l'altre vessant també intentar aportar ponents uh, que des d'una òptica internacional ens expliquessin, o de casos propis, casos propis, diguéssim, que ens, ens il·luminessin o ens poguessin um, això, posar llum sobre el, el cas propi nostre. Um, ens alegrem, doncs, finalment de l'esquema que ha quedat. Nosaltres com sabrà doncs, tothom que tingui les ponències davant, havíem proposat també a Arnaldo Tegui, que tenem que era una de les persones que, que podia aportar uh, un coneixement uh, sobre, sobre el dret de decidir basat en anys i basat en experiència internacional de, de l'exercici d'aquest dret de decidir. Um, en tot cas, uh, hem quedat d'acord d'acord tots els grups que com a grups demanarem als compareixents que no han entrat en aquesta llista de compareixents les seves aportacions per escrit i seran distribuïdes a la resta de grups que formen part d'aquesta comissió per enriquir l'aportació, per enriquir els coneixements d'aquesta comissió. Ens queda... Ens ha... Ho vam dir a la primera sessió d'aquesta comissió, crec que aquesta és la segona tot just, que nosaltres sí que enteníem que havíem d'activar l'operativitat operativ, d'aquesta comissió que no només fos d'estudi sinó que tingués també fos l'espai on parlar on on pogués fins i tot prendre uh, decisions i, o acords per per impulsar el dret de decidir i per tant ens alegrem del que es va votar al ple i que puguem començar a treballar també en aquest sentit en, des d'aquesta comissió. I ja finalment per acabar un dubte perquè uh, ho hem comentat abans amb uh, la, des de presidència només s'han fet gestions amb, amb, Miquel Roca Junyent, Herrero de Minyón i Pérez Llorca, però hi havia també sobre la taula Rubio però a part de, de gent de l'estat espanyol, eh, hi havia també la proposta de fer una sèrie de contactes no només amb, amb Canadà i amb, i amb Escòcia, és a dir, amb, sinó sinó també a nivell europeu, que clar, nosaltres amb aquesta perspectiva hem fet una llista de compareixents, amb la perspectiva que ja s'estava treballant un cert àmbit des de la presidència, que si no segurament haguéssim modificat perquè enteníem que era prioritari en la comissió poder decidir que hi hagués sobretot dos perfils, o coneixedors de la, de la situació jurídica i política de l'estat espanyol que poguessin aportar d'allò, però també coneixedors de, de, la, de la realitat internacional per aportar també des d'aquest punt de vista, i especialment juristes de nivell de, de, de rang internacional o que parlessin des del coneixement de les institucions internacionals era el segon perfil. Eh, que en tenem interessant per aquesta comissió i per tant confiar- que presidència com ens havia transmès, estigués fent aquestes gestions i per això la llista que hem presentat.